Hola, sóc l'Aida, sóc la consellera delegada de Viruspac i estic aquí, aviam, bueno, per veure nous perfils i per veure com podem seguir col·laborant amb el casal. Per nosaltres com a Viruspac és important poder participar en l'entorn en què estem. Estem aquí a Sant Roc, que estem molt a prop. Tenim molts llocs de treball, tenim una empresa que té cabuda per tothom. Han sigut entrevistes molt interessants. El nivell de compromís és increïble. Realment són perfils que, bueno, que han hagut de treballar molt les coses. El meu nom és Bruno Sempere, dirigeixo el grup Prepa Tomate de Barcelona. Aquest tipus d'entrevista el que busques també és que la persona es relaxi, que també perdi les seves pors, no? Treure què és el que tenen a dins, què és el que busquen en un futur, no? I llavors això et permet trobar perfils que et poden ser interessants, no? O inclús tu donar-los algun consell. No?